A vegades penso que, clar, estic sol, saps? De joves, quan vaig a missa, per exemple, tots són gent gran i dic, ostres, per què? Però després ja quan vinc amb tants de joves ja em sento molt més a gust i a l'hora de pregar, i això és molt més fàcil. Quan tens un lloc on realment pots, gent que t'ajuda i veus que no estàs sol fent oració, dius, ostres, et sents molt més a gust resant. Que m'escoltes i m'animes i m'abraces i m'estimes, el teu jou és suau i la càrrega lleugera. I és que és benèvol i humil de tot testimoni, i llum per al món tu m'escoltes i em renoves el meu cor. Estem treballant un dels 4 pilars fonamentals de la vida monàstica, que són l'acolliment, el treball, l'esforç i la pregària. Hi ha una manta, no? I tot el grup s'ha de col·locar al damunt i han d'aconseguir, parlant entre ells i posant-se d'acord, donar-li la volta a la manta. Tothom s'ha de sentir partícip de col·laborar en aportar les idees per aconseguir l'objectiu. Jo crec que el Tridu és una ocasió per parar-nos, la gent jove i la gent que ja no ho són tant, per reflexionar, per viure la Setmana Santa en profunditat, perquè sovint anem d'un costat a l'altre, anem sempre amb presses, ens costa trobar un moment de reflexió, ens costa trobar un moment de trobar-nos a nosaltres mateixos i en Déu, i això és molt important. Exultin de joia tots els àngels, exultin els ministres de Déu, i que sonin els tambors i les guitarres per celebrar el triomf d'un rei tan gran. La millor experiència que he pogut tenir, conviure amb la gent i fer coses ha sigut meravellós, conèixer gent nova i no estar sempre amb els mateixos, amb els que he fet catequesis o he fet confirmació i tot això. Has pogut reflexionar moltes coses, pensar en coses, alliberar-te de coses. Una cosa que ja diré de joves, de celebració, d'església, de colònies o qualsevol cosa, m'apunto de seguida que surt. Jo vaig vindre l'any passat, però només vaig vindre a la Pasqua Jove i com vaig dir, ostres, diuen que hi ha més coses, ja diuen que hi ha tot el Tridu, o sigui, el mateix de la Pasqua però des del dijous. Som-hi! Els qui t'escolten, ets consol que veurem els qui són perseguits, joia i esperança quan valents, a ti hem sigut.